Seguim amb aquesta temàtica. Mireu, l'aigua és un bé escàs i també essencial per a tots. I per a alguns, a més, és un lloc de feina. És el cas dels usuaris de la Fundació Esgarrover. Ubicada a Inca, aquesta entitat que assisteix persones amb malalties mentals, arribà el 2015 a un acord amb una embotelladora per distribuir aigua a domicili. Aigua social, per tant, i també amable amb el medi ambient. Ara veurem per què. Mireu. La Fundació Esgarrover distribueix aigua a domicili tant a particulars com a empreses. Es tracta d'una iniciativa que fomenta la inserció laboral de persones amb trastorn de salut mental. Vàrem pensar que venguent aigua a domicili amb un vehicle elèctric, perquè també va lligat amb un tema mediambiental, a dins el poble d'Inca podria ser una bona solució de cara a crear llocs de treball pels aprenents. Els 6 aprenents treballadors de la primera promoció de formació dual en comerç estan a punt de graduar-se. Durant gairebé 2 anys han treballat habilitats socials, tècniques de màrqueting i, en definitiva, han creat el projecte de distribució d'aigua a domicili. En només 3 mesos han aconseguit fidelitzar 30 clients. El propòsit per aquest 2019 és arribar als 100. Amor, varen dir que el servei era a domicili, que tot mos instal·laven sense cap problema, que s'adaptaven inclús en els nostres horaris laborals. I així va començar tot. I estem molt contents, l'aigua és boníssima, la gent és encantadora, es tracta genial. El projecte social no només és positiu per als clients, i és que els treballadors també hi troben avantatges. Jo era tímida, era més tímida, i m'ha donat confiança, m'ha donat seguretat, i ara, pues, som més extrovertida. Molts d'ells continuaran amb el projecte i els aprenents de la nova promoció que iniciaran la formació a finals de gener complementaran les tasques del servei.